Avui posarem el focus a Xile, el país més allargassat del planeta, enxuvat entre l'oceà Pacífic i els Andes. Allà hi trobem el desert d'Atacama, el més àrid del món, amb més de 100.000 quilòmetres quadrats d'extensió, una mica més de 3 Catalunyes. Allà hi plou un cop cada 30 o 40 anys. De seguida hi tornarem al desert per entendre quina vinculació té amb el tema concret d'avui, que és el món de la moda, específicament el fenomen del fast fashion. Van inventar-se aquest terme de fast fashion perquè dir producció excessiva amb treball semiesclau i elusió d'impostos era massa llarga. La moda que comprem per pocs euros en realitat no és barata. És subvencionada pel planeta i per treballadors del tercer món en règim de semiesclavatge, molts d'ells infants de pocs anys. Com si això no fos prou, la factura ambiental d'aquest model empresarial és descomunal i ja us podeu imaginar qui la paga. El fast fashion fabrica més de pressa i més lluny del que cap societat no pot assumir. Senyors com l'Amancio Ortega han convertit el volum en virtut. Nova temporada cada 2 setmanes, col·leccions infinites, renovacions constants d'estoc, producció deslocalitzada a països del tercer món, estructures societàries impositives opaques i beneficis rècord. Podríem posar el focus d'avui en les condicions laborals dels treballadors que fabriquen la roba que comprem per pocs euros, però avui el posarem en la qüestió ambiental. Muntanyes visibles i invisibles, tones de residus tèxtils abandonats al mig del desert, microplàstics a l'aigua que bebem i un balanç de carboni que ens apropa a l'emergència climàtica. Evidentment, la culpa no és de qui compra el que pot amb els pocs diners de què disposa. És culpa de qui es fa d'or amb un model que converteix el planeta en un abocador, eludeix impostos i renta la seva figura pública de tant en tant regalant un tomògraf a un hospital. A pocs quilòmetres de la ciutat xilena d'Iquique, al cor del desert més sec del món, les dunes conviuen amb muntanyes de roba, literalment. Tones de pantalons, sabates i abrics arriben cada any des d'Europa, la Xina o els Estats Units. Entren per la zona franca d'Iquique, un port franc que no paga duanes ni impostos. Sota l'aparença d'un negoci de reciclatge i revenda de roba usada, s'hi amaga un immens abocador de la fast fashion del món desenvolupat. No parlem només de la roba barata i de mala qualitat que acabem llençant després de fer-la servir 2 o 3 cops. Compte que no és poca cosa, només la cooperativa Roba Amiga recull a Catalunya cada any 15.000 tones de roba als seus contenidors taronja i només pot aprofitar entre un 15 i un 30%. Això és la roba usada. Però què passa amb la roba nova que no es ven? Penseu que de cada col·lecció que arriba a les botigues només se'n ven una part. La que no es ven s'ha de reemplaçar cada 2 o 3 setmanes i on va parar tot aquest sobrant? Diàriament arriben al port d'Iquique contenidors sencers de roba que no es ven i que es llença sense ús. Ningú no sap què fer-ne i el desert n'ha acabat pagant el preu. I no només roba usada, com us deia. La renovació d'estocs cada 15 dies fa que una gran part de la roba que acaba al desert sigui nova, amb l'etiqueta i tot. Cada any, Xile importa oficialment 130.000 tones de roba usada, però es creu que la part que no es declara podria igualar o superar aquesta xifra. Arriba per la zona franca i a banda d'una mínima fracció que es reven a Latinoamèrica per cuidar les aparences d'aquest tinglado, la resta, sense sortida, s'aboca o es crema. És la cara B del comerç global, el revers de la moda express. No és un tema menor. La indústria tèxtil és responsable de més emissions que l'aviació i el transport marítim junts, però gairebé ningú n'assumeix el cost, ni els governs ni els Amancio de torn, que guanyen autèntiques fortunes. Hi ha un senyal d'esperança, però. Fa poques setmanes, el Tribunal Ambiental de Xile ha dictat una sentència històrica. Declara l'estat xilè responsable del dany ambiental al desert d'Atacama. Ordena retirar tots els residus i restaurar l'ecosistema, el sòl, en un termini de 6 mesos.
És un precedent important. Per primera vegada es reconeix que l'abandonament d'aquests abocadors vulnera el dret constitucional a viure en un medi ambient lliure de contaminació. Però qui pagarà serà l'estat xilè, no les grans corporacions responsables d'aquest muntatge. El fast fashion promet estil, moda i glamour accessible, però exporta residus i desigualtat. Des del nord de Xile fins a qualsevol armari europeu, cada peça té una història. Potser arriba l'hora de preguntar-nos si necessitem tantes històries per oblidar-les al cap d'una setmana. I sobretot, si podem continuar tolerant com a societat que les grans corporacions tèxtils paguin uns impostos irrisoris en comparació als guanys obtinguts i que continuen traslladant a la societat la responsabilitat d'entomar l'impacte social i ambiental de la seva cobdícia.